Bueno, aquestes obres han començat el 16 d'agost. La primera preocupació que teníem els veïns era el tema d'emergències, perquè tal com estàvem és com una ciutat sitiada. Alguns diem, parlem des de la trinxera. I, bueno, el problema de les emergències és que no podien accedir quan venien ambulàncies o bombers. Hem tingut bastanta sort, ara està ja una mica més despejat, perquè les poques coses que han anat succeint s'han anat tampejant com han pogut, no? S'ha reclamat reiteradament a tots els estaments que no hi havia un pla d'emergència per tot això, perquè estava tot el carrer aixecat, vull dir que ha sigut un problema greu, i han anat passant aquests dies. El que passa és que, esclar, es troben a l'administració aquí de que totes les tuberies no estan on diuen que estan, això suposa una lentitud i tal. A nivell d'incidències doncs, hi ha hagut de tot. De les primeres va ser una inundació del pàrquing amb aigua al carrer Trinxant, cantonada Mallorca. Després una altra, també a l'alçada de Trinxant, un altre pàrquing que també es va inundar d'aigua. A posteriori vam descobrir un pou al carrer Mallorca que ens pensaven que era la continuació d'un refugi. Va estar aquí la gent de patrimoni de l'Ajuntament, ho va estar mirant, i al final van trobar que era un pou de rec, perquè això eren horts i era un rec d'aigua, i això a pesar de tot el van protegir amb una funda de ferro, i en principi doncs, bueno, això és el que hi ha. Sí. Després, l'altra incidència que hem tingut doncs, un pàrquing del carrer Mallorca, a prop del carrer Espronceda, es va arrencar un tubo, es va fer una via, i a la planta -3 es va inundar d'aigua amb fang, en diuen ells bentonit en aquest fang, que és com una lava molt espessa, i va agafar com 30 o 40 places de pàrquing d'allà. Es va retirar el fang i l'únic greu que els cotxes es va tenir que treure de pressa i corrents. Després la més recent potser ha sigut un escapament d'aigua, que el sortidor de l'aigua amb la pressió que hi havia per aquí arribava a la 4ª planta, i va ser que algú amb un pic o no sé què va foradar una tuberia de les generals que passen per aquí. Menys mal que no era la més grossa, que n'hi ha una de grossíssima. I ara continuen fent alguns de serveis. S'han fet els murs pantalla, vam tenir fet un 70%, un 60% dels murs pantalla, són uns murs d'1 metre d'amplada per 25 de fundària. L'administració no es cansa de dir que la tuneladora la té encarregada, bla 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 bla. La veritat és que és una tonteria, perquè el Ministeri de Foment, aquesta tuneladora que estava destinada a Barcelona, podia anar a Jaén, a Bilbao, a València, on te calgui. No és un element exclusiu per a la ciutat de Barcelona, ni molt menys. Per tant, encara hi hauria possibilitat, si el jutge, després de les demandes que s'han fet per part de la família i per la plataforma Belitoral, decidís aturar això i estudiar les possibilitats d'un nou traçat, que seria el més sentit comú que podia haver. L'afectació als comerços, com ha estat? Estan molt desesperats. El comerç realment l'estan enfonsant. En aquest moment, a la zona del Clot, que és la que estan amb les valles, són 9 comerços els que han tancat. Després botigues que estan en lloguer estan queixant-se els propietaris perquè lògicament no es lloguen, perquè clar, la gent no vol espais on hi hagi accés al públic. L'altre dia vam estar perquè volen també aixecar valles i posar un gran forat a Padilla. La gent de Padilla està molt esbarats del que se'ls ve a sobre, han vingut a veure-ho aquí, a prop del sí, tocant a la seva família, i ara ja els han dit que els hi posaran unes valles a 1,5 metres de la seva botiga. Doncs imagina't aquesta dona desesperada que està, quan diu, escolti'm, i ara a mi això, que he fet una inversió impressionant, tot això de la crisi, jo he volgut tenir gènere, he volgut donar una impressió de que la cosa funcioni, doncs aquesta dona es troba ara amb factures que tindrà que pagar, però que la sortida d'aquest material la veu molt, molt, molt negra. I l'Ajuntament diu que s'aguanti, que ja quan acabi tot això de l'obra, que ja promocionaran el barri. I escolti'm, el dia a dia és avui, i els comerciants són gent que treballen el dia a dia i que viuen de la pela que guanyen cada dia, i això no és una gran indústria de res. Llavors el petit comerciant, la veritat és que ho passarà molt malament. Ara se n'assabenten de que els han enganyat, perquè tots aquests espais es deia que aniria per tuneladora i que no es donarien ni compte que la tuneladora ja hauria passat, i ara resulta que li fan un forat de 25 per 25 més o menys. Diuen que per un motor de tuneladora. Nosaltres tenim els nostres dubtes, perquè l'altre dia vam fer un càlcul i em sembla que cada
10 o 12 segons, si tota la terra la treuen per la part del clot, entra i surt un camió de terra, més els camions dels ciments i tot això. A la Rambla de Catalunya, en Provença, aixecaran tot allò per fer també una sortida. Clar, quan la gent veu tot això, diu, escolti'm, això no és el que havíem pensat. I clar, nosaltres a la plataforma sempre diem, però què us havíeu pensat que és una obra d'aquest tipus? Per què volíem que no passés l'AVE pel centre? Perquè és una obra que és impressionant les molèsties que genera a tothom, a tots els veïns de la ciutat, i l'única compensació que tindrem aquí, quina és? Zero. I la informació que han facilitat les administracions, plànols, projectes, tot això... El més justet, de moment nosaltres continuem reclamant el projecte constructiu, no ens el volen donar, algo hay, perquè a veure és absurd, o sigui, els ciutadans directament afectats per llei tenim dret a tenir tota la informació i no ens la faciliten, i al final tindrem que anar a parlar amb el jutge per demanar judicialment, no ens la donen. Aquí ens estem sacrificant molts per beneficiar a pocs, i és això aquest túnel, i nosaltres el que necessitem és fer un túnel que beneficia a molts. I el que hem d'aconseguir és que els veïns estiguin tots units, vagin tots a una, perquè si no malament anem. L'important és que tots els veïns estiguin units i facin pinya. És l'única força que tenim, la veïnal. Si els veïns estem units i els veïns enfrontem el tema, les coses aniran d'una altra manera. Avui en dia aquest túnel el tenim on el tenim per la falta d'unió entre els veïns. Exacte. Si haguéssim sortit al carrer 2 o 3.000, avui no estaríem com estem. I ara que es lamenten molts veïns i tal, dèiem, és que nosaltres no es pensaven que era això. Nosaltres els havíem dit, els havíem explicat, hem estat a Bellvitge, hem estat al Prat, havíem vist els problemes que tenien a Vilafranca. S'estan escardant les cases ara, perquè el tren passa a 300 per hora i genera unes vibracions increïbles en el subsol que ara comencen a escardar-se les cases, i la DIF diu que no és cosa seva, i ara es tenen que posar amb jutges, amb advocats, amb tècnics que estan als quartos per demostrar a la DIF que té els nostres quartos de que les esquerdes són culpa de les vibracions. Aquest és el problema de Vilafranca. O sigui, ells una vegada fet el túnel no volen saber res de res. Mentre estiguin aquí i nosaltres els enfrontem i els hi donem la llauna, ens faran cas. Al moment que hagin passat d'aquí, nosaltres no sabem per res de res. No, perquè l'obra ja estarà feta, no hi ha remei. La por que tindrem, i això és així i ho tenim que dir, és que els efectes d'aquesta obra no seran immediats.